Enguany es cumplixen 20 anys de la mort de Guillem Agulló. Entre 2007 i 2012 han hagut més de 20 atemptats amb bomba contra seus polítiques, ONGs, Ateneus, Casals. A nosotros nos parece mal que se acuda a casa de nadie a censurar su libertad de expresión ejercida a través del derecho al voto y a ustedes no. Por eso era muy difícil llegar a un entendimiento. ¿Com és possible comparar l'escratxe o una acció de protesta en un supermercat amb l'assassinat de Guillem Agulló? ¿Com és possible? Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. La lluita continua. Guillem Agulló i Salvador, assassinat pels feixistes, assassinat per ser independentista i antifeixista. 20 anys després, els hereus d'aquells franquistes, reconvertits a demòcrates, continuen negant la dimensió política de l'assassinat, continuen reduint un crim d'odi a una baralla de joves. Per això avui, des d'Esquerra Unida, demanem que les Corts condemnen i manifesten el seu rebuig sobre totes les agressions i manifestacions feixistes, racistes, homòfobes i discriminatòries que tenen lloc al País Valencià en general i, concretament, que les Corts commemoren el 20è aniversari de la mort de Guillem Agulló i Salvador i insten al Consell a atorgar-li a títol pòstum l'alta distinció de la Generalitat Valenciana, tal com es fa amb les víctimes de terrorisme. Però, lluny de tractar-se d'un fet aïllat, el País Valencià és un territori capdavanter a l'estat espanyol en crims d'odi. Per això demanem des d'Esquerra Unida també la creació d'aquesta fiscalia dels delictes d'odi. Nos parece injustificable que se acuda a los supermercados a cosas distintas de lo que es hacer la compra y a ustedes no. A nosotros nos parece mal que se acuda a casa de nadie a censurar su libertad de expresión ejercida a través del derecho al voto y a ustedes no. Por eso era muy difícil llegar a un entendimiento. Posant-lo tot en el mateix sac, el que fan és negar la violència dels grups d'extrema dreta organitzats que n'hi ha al País Valencià. Com és possible en aquesta cambra comparar l'escratxe o una acció de protesta en un supermercat amb l'assassinat de Guillem Agulló? Com és possible? Han passat 20 anys des que van matar a Guillem. 20 anys d'agressions racistes amb aquelles persones que han vingut d'altres països a buscar una vida digna. 20 anys d'agressions homòfobes. 20 anys d'agressions a l'esquerra. 20 anys d'agressions a l'independentisme. 20 anys de repressió al moviment juvenil. Però han sigut també 20 anys de lluita, d'eixir al carrer, d'organitzar-nos per a plantar cara als feixistes, per fer front a la repressió, per defensar els nostres drets, la nostra llengua, la nostra cultura i el nostre poble. 20 anys mantenint presents en la memòria els que ja no hi són. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó, la lluita continua. No.